Els cavalls es van introduir a l'any 2001, exemplars que provenien del ramat del Delta de l'Ebro, i els primers cavalls se van portar a aquesta zona d'aiguamoll amb l'objectiu de diversificar l'abundància i riquesa florística de l'espai protegit a través de l'herbivoria, no? Hem de pensar que abans de la seva introducció, la Reserva Natural de Cebes, l'espai estava dominat per el canyissar com a espècie monotípica degut a la regulació hidrològica. O sigui, els cavalls l'objectiu principal era de restablir o d'alguna manera eh, eh, suplir esta funció que el riu actualment no té per la mateixa regulació hidrològica, que ja no té planes d'inundació amb les que modifica aquesta vegetació. Bueno, els cavalls, des del primer moment en què se van introduir a la reserva, al cap de poc temps se van començar a fer les prospeccions botàniques de l'impacte que suposava l'ús de l'espai per part d'ells. I a través de valors de riquesa i abundància florística de l'espai, pues, es va començar a caracteritzar pues, l'ús que tenien aquests cavalls a nivell de la vegetació. D'altra banda, a l'obrir tota aquesta zona d'aiguamoll va afavorir pues, també la presència d'altres taxons, no? Com per exemple els ocells, la possibilitat de tenir més amfibis, bueno, ha tingut un impacte positiu en altres taxons en la primera part de la introducció. A dia d'avui, després de 25 anys, ens trobem que els tancats de pastura estan fortament transformats, malgrat s'han destinat i s'han creat altres zones d'intervenció, però pues, després de 25 anys de trepig, de modificar la vegetació, d'obrir zones, pues, l'espai ha tingut una sèrie d'impactes negatius arran d'esta obertura d'hàbitat, com per exemple la proliferació d'espècies exòtiques invasores. Bueno, vindria a ser que en la part positiva és que han millorat els valors de riquesa i abundància florística de la zona, però a banda, pues, el no tenir una metodologia clara de la intensitat ramadera que es necessita per a gestionar l'espai, pues, ha comportat impactes com, per exemple, l'increment de la cobertura del sòl nu. Aquí estem en una zona que està regulada hidrològicament i que els nivells malauradament mai estan acompassats a la situació natural. Llavors podem tenir èpoques que l'aiguamoll en teoria no hauria de tenir força nivell a nivell de freàtic i resulta que té molts nivells perquè n'hi ha una demanda energètica important. I això què comporta? Pues el trepig fa que els cavalls amb el seu pes pues, modifiquin la proliferació d'altres pues, de la vegetació en si, no? Inclús de la regeneració del propi canyissar, que és el principal aliment que tenen els cavalls. Bueno, se farà a través de la Universitat de Lleida, del Departament d'Ecologia, específicament d'Ecologia de Pastures i Prats, en el que treballa la Cristina Chocarro, i amb el seu grup d'investigadors pues, se coordinarà tota l'estratègia de gestió dels cavalls de la Camarga de Cebes, tot un repte, i del qual pues, al llarg del temps i especialment durant este període de financiació que és per a 4 anys vista, nosaltres poder obtenir un resultat que sigui extrapolable a altres demarcacions del territori. Els GPS, si t'has fixat, porten un panel solar, o sigui, no necessiten d'estar connectats a la corrent. Això facilita moltíssim la gestió. D'altra banda, és un aparell que grava una posició cada hora, tot i que se pot ajustar el temps en base a les necessitats, però bueno, amb una hora està força bé.
L'altra qüestió que l'aparell registra pues, diferents comportaments a base dels moviments que fan el cavall, no? Pues, moviments de desplaçament, també estima el moment que estan pasturant, també si estan jugant perquè n'hi ha una acceleració en el moviment del cavall. Bueno, característiques de comportament que bueno, seran complementàries a l'hora de veure quin és l'ús que realitzen de l'espai concret en el que estan.